soc de la primera promoció que va tenir l'Eudald Carbonell aquí a la Universitat de Tarragona. Recordo que el primer dia que li vaig dir, doncs, mira, Carbonell, a mi m'interessaria fer qüestions de la fauna, em va donar una caixa de puros plena d'ossos i em va dir, doncs, comença. Ell no va ser estrictament professor meu mai, però sí que ha estat la persona que m'ha format. Per tant, he pres el treball de camp amb ell. M'he sumat a la seva causa d'aconseguir un equip referent mundial en evolució humana. Jo ho he fet sempre des de la comunicació. Ell té aquesta dèria de que el coneixement científic, el pensament científic s'obté gràcies als impostos que paguem tots plegats. Llavors, la recerca científica ha de tenir un retorn i en els seus projectes és claríssim que s'implica molt amb els municipis. I una de les coses que m'agradaria dir de l'Eudald és el seu olfacte, la intuïció que ell ha tingut sempre al camp. Alhora, quan estàvem excavant, ell ja tenia molt clar quina era la cosa que s'estava buscant en cadascun dels estrats que trobaven. Jo no diria que el Carbonell ha fet un avenç en la ciència, en l'arqueologia. Ell el que ha fet ha sigut retrasar la cronologia de les restes humanes més antigues localitzades a Europa. El treball de l'Eudald Carbonell i de tot l'equip que l'hem acompanyat amb la punta de llança d'Atapuerca hem permès que aquestes intuïcions i aquests indicis que hi havia als anys 70 i 80 s'hagin convertit en dades fermes. En el món del Neandertal també hem sigut capaços de contribuir d'una manera bastant significativa a trencar la imatge arcaica d'aquell humà i situar-lo al que seria el mateix nivell que l'Homo sapiens. És una persona molt generosa, molt brillant científicament i això fa que assumi moltes sinergies. És molt entusiasta. Després ha sabut crear un equip que ha sigut molt militant amb la seva feina i tot s'ha aconseguit treballant molt colze a colze. L'Eudald tenia uns somnis i ha fet que aquests somnis també fossin els de la gent que hem tingut el privilegi i la sort de treballar amb ell. Eudald, your enthusiasm is unparalleled. Your contributions are enormous, and without question, you are the world's most inspirational archaeologist. Congratulations, amigo. Enhorabuena a Eudald por este merecido premio de honor de la revista Sapiens. No podía ser de otra manera porque eres uno de los mejores prehistoriadores del mundo y mejor persona. Un fuerte abrazo, amigo.